una recerca de ciutat. Perquè aquesta excavació sobre el Born que estem realitzant en aquests moments és el que ens està donant també la imatge evolutiva de tot el conjunt de la nostra ciutat. I això és el que bàsicament a nosaltres ens interessa, mostrar que no tenim una imatge fixa o quieta de Barcelona, perquè en realitat no existeix.